Bones tardes, rectora, autoritats acadèmiques, professorat, doctors i doctores, familiars, acompanyants, personal d'administració i serveis. Des de l'Escola de Doctorat de la Universitat Autònoma de Barcelona us volem donar la benvinguda en aquesta cerimònia de lliurament de títols de doctor o doctora i de premis extraordinaris de doctorat. Sense més preàmbuls, començarem l'acte amb la primera intervenció on ens parlarà la doctora Sara Moreno, vicerrectora d'Alumnat i Ocupabilitat de la UAB, del que és la xarxa alumni de la UAB. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, donar-vos la benvinguda als doctors i doctores i als familiars i acompanyants dels doctors i doctores. Aquest és un d'aquells actes, ara ho comentàvem, que sempre genera molta satisfacció participar-hi perquè és un acte que el que fem és compartir una alegria, no? L'alegria d'haver finalitzat tot un treball que és el que implica la tesi doctoral, que és un treball que s'allarga molt en el temps i que, sens dubte, suposa un punt i seguit en les trajectòries acadèmiques i professionals de tots i cada un de vosaltres. Jo, amb la meva intervenció, de manera molt breu, vull fer, bàsicament, tres coses. La primera és felicitar-vos, la segona és agrair-vos i la tercera és donar-vos la benvinguda. La felicitació, com no podria ser d'una altra manera, és felicitar-vos per haver arribat en aquest moment que avui, de manera simbòlica, hi poseu aquest punt i seguit, deia, perquè penso que ha de ser sempre un punt i seguit, les trajectòries formatives, d'haver realitzat aquesta tesi doctoral, aquest treball de tesi que us ha portat els anys de dedicació, esforç i treball intens, i que avui, de manera simbòlica, hi posem aquest punt i seguit donant-vos el títol, no?, on consta que sou doctors i doctores. Jo, quan venia cap aquí, pensava que tots els que hem passat per aquest moment compartim la complicitat de saber què són aquests anys de dedicació, d'esforç, d'obsessió, de renúncies que representa l'elaboració d'una tesi doctoral. I venia pensant que fer una tesi doctoral és una manera de viure durant una època de la nostra vida, és una manera de viure en què sempre hi ha una cosa a fer, que és fer la tesi doctoral, no? I fins i tot hi ha qui al final, quan llegeix i defensa la tesi doctoral, troba a faltar, no?, allò de que sempre està per fer, no? I en aquest pensar, no?, que és una manera de viure, recordava diversos referents dins la literatura en què parlen de llocs que no són llocs, però que marquen la nostra vida. I avui m'agradaria, normalment no ho faig, però m'agradaria llegir dues cites, no?, de la literatura que parlen d'aquests llocs que no són llocs però que marquen la nostra vida per diverses raons, llocs que poden ser emocions, sentiments, persones o moments en el temps. Hi ha un poema de Joan Margarit que se li va reconèixer tota la seva aportació en el món de la poesia la setmana passada precisament, que hi parla i té per títol el poema i diu que estimar és un lloc. I un dels fragments d'aquest poema diu: estimar és un lloc, perdura al fons de tot, d'allí venim i és el lloc on queda, on va quedant la vida. Aquest estimar és un lloc, ens parla d'un lloc que no és pròpiament un lloc físic, però que sí que omple la vida de les persones i les omple com els llocs. Una altra autora, la Siri Husbel, té un llibre on té dos paràgrafs en què també parla de llocs que no són llocs. En un d'ells diu: mentre seia davant seu en aquell petit apartament, vaig pensar que per mi, a banda de ser una persona, la mare era un lloc. I més endavant, en el mateix llibre, acaba dient: però una ferida també és un lloc on viure. Per què dic totes aquestes referències? Perquè des de la meva experiència, i penso que també serà una complicitat amb tots i cada una de vosaltres, fer la tesi doctoral és un lloc. Durant 4 anys és un lloc a la vida de les persones perquè és allò que sempre està present malgrat que estiguem desenvolupant-nos professionalment o no estiguem a la universitat o estiguem a la universitat o la nostra vida vagi desenvolupant-se, no? La tesi doctoral és un lloc durant 4 anys, 3 anys o més anys, i quan acabem la tesi doctoral aquest lloc perdura d'alguna manera. I el que jo us vull venir a dir
és agrair-vos perquè durant aquests anys en què la tesi doctoral ha estat un lloc, l'autònoma també ha estat un lloc físic, en aquest cas, per vosaltres, i agrair-vos el que suposa per l'autònoma el capital cultural i social que està acumulat en aquesta sala, perquè heu dedicat anys de la vostra vida a alimentar aquest lloc que és l'elaboració d'una tesi doctoral, i això, sens dubte, té un benefici, una recompensa o una satisfacció per a vosaltres, però també ho té per la Universitat Autònoma de Barcelona. D'aquí el segon element que volia fer, que era agrair-vos aquests anys de dedicació en aquest lloc que és la tesi doctoral, i finalment donar-vos la benvinguda de nou a l'Autònoma, perquè no deixi de ser un espai, un lloc més metafòric o més físic per a vosaltres, i per això donar-vos la benvinguda a la xarxa Alumni. En aquesta xarxa Alumni el que nosaltres volem és que aquest punt i seguit que és la tesi doctoral sigui realment un punt i seguit de contacte amb la Universitat Autònoma de Barcelona. Alguns de vosaltres segurament seguireu amb una carrera acadèmica i per tant seguireu en contacte o presents treballant físicament aquí a la universitat, però d'altres, molts de vosaltres, segurament seguireu trajectòries professionals fora de la universitat. I el que volem és que no perdeu el contacte amb la universitat, que seguiu en contacte amb l'Autònoma i que seguiu pensant que l'Autònoma us volem seguir acompanyant en la vostra trajectòria laboral. I ho volem fer de moltes maneres, i una d'elles és a través de la xarxa Alumni, que és aquesta xarxa que tenim que impulsa activitats tant formatives com professionals per anar reforçant el prestigi acadèmic propi de la universitat, però també el valor social de la comunitat que representa la Universitat Autònoma de Barcelona. Per això avui, quan pugeu aquí a l'escenari a recollir el títol de doctors i doctores, també us donarem un petit obsequi de benvinguda a la xarxa Alumni, i ara, perquè quedi una miqueta més clar que és la xarxa Alumni, doncs acabarem la meva intervenció projectant un breu vídeo de presentació d'aquesta xarxa. Reitero la benvinguda, les felicitacions i l'agraïment a l'hora que doncs el pas al vídeo de la xarxa. Aquests anys han sigut bastant bonic. Ha sigut un any de creixement, d'evolucionar-me contínuament, de conèixer noves persones i sobretot d'un creixement personal molt fort. L'últim dia vaig tenir com dues sensacions. Vaig sentir ja triomfadora, són 4 anys de durs, però que per fi s'havien acabat i em podia inserir en el món laboral. Però per altra banda sí que tenia un sentiment de deixaré una cosa que realment em va agradar molt, la vida universitària, el campus, la gent. Ha sigut com d'alguna manera la meva segona casa, perquè estava molt de temps aquí. Tenim la base que és la universitat. Un cop comences a treballar, vas aprenent a mesura que vas fent nova experiència, que tot això va sumant, i al final, al cap del temps, doncs et converteix en un professional ja que pots desenvolupar-te gairebé en qualsevol tipus d'àmbit. El passat ens serveix per entendre el nostre present i també el que vindrà. El temps passa i deixa doncs, tot un seguit de petjades, d'empremtes, ens ajuda a comprendre i a desxifrar totes les incògnites que podem tenir. A una escala micro, a una escala macro, tot té la seva funció i tot està relacionat. Si ens falla un eslabó d'aquesta cadena, llavors tenim problemes. No pot ser que cadascú miri cap a una banda diferent, sinó que tots són peces clau per poder tornar a recuperar una situació d'equilibri i ajudar-nos entre tots. Ha estat clau l'entorn. Genera una sèrie de sinergia amb altres empreses, amb grups de l'IBB, amb grups de la UAB, del CSIC, d'aquí, tots dintre d'aquí el campus, que al final tens accés a experts i amb aquestes interaccions són amb les que tots plegats creixem. Jo crec que és enriquidor que les persones que ja estem en el món laboral, treballant en el nostre sector, puguem mantenir el contacte amb la gent jove, amb noves energies, amb noves idees, amb noves visions de veure el món i d'explicar-lo, en el nostre cas. I també penso que la vessant contrària, és a dir, el fet que la gent que ja estem treballant puguem venir a l'Autònoma a ensenyar, a explicar, a acostar la realitat del món laboral als més joves, també crec que és molt positiu.
La universitat no finalitza les aules i l'aprenentatge, sinó que te'l portes en el teu dia a dia. Jo, per exemple, que tot el dia a la feina estem parlant de futur, de professions digitals, de robòtica, de tecnologia, d'intel·ligència artificial, connecto contínuament amb els aprenentatges que vaig tenir a la facultat. Soc de la Universitat Autònoma i em sento molt part d'ella cada dia. He creat com un vincle amb l'Autònoma que s'emmarcarà de per vida, per tot el que m'ha ensenyat i tot el que m'ha portat. Sí que em veig amb moltes ganes d'aquesta nova etapa que m'he trobat a la vida. Em sento amb esperances de créixer. A continuació, escoltarem unes paraules del doctor Armand Sánchez, que és el vicerrector de Recerca i de Transferència i director de l'Escola de Doctorat. Bona tarda, rectora, companys de l'equip, doctores i doctors de la sala, doctorants, no, doctors, familiars i acompanyants. Deixeu-me començar dient que aquest acte, que és el vuitè ja que fem d'entrega de títols de doctor, és particularment, diguem-ne, emotiu per part nostra, per diversos motius. El primer, perquè no fa gaire hem celebrat el 25è aniversari de l'Escola de Doctorat i Formació Continuada d'aquesta universitat i, per tant, estem en any de celebracions. Ja sabeu que l'any passat, com a universitat, vam fer els 50 anys i aquesta Escola de Doctorat i de Formació Continuada ens ha donat motius de, diguem-ne, orgull i de satisfacció. Per molts motius. Penseu que des del punt de vista de nombre de tesis i de qualitat de les mateixes estem en una universitat que té més de 65 programes de doctorat que cobreixen tots els àmbits de coneixement. Tenim més de 4.000 estudiants de doctorat amb un nombre de tesis defensades anualment que en funció dels anys i de si un real decreto s'acaba o no, però oscil·la entre les 800 i les 1.000 tesis. Si això ho mesurem, en comparació a l'estat espanyol, que es llegeixen unes 17.000 tesis, us podeu donar idea, tenint en compte el nombre d'universitats que hi ha a l'estat, de la importància i, per tant, de la capacitat de formació de doctors que té aquesta universitat. Si això li sumem amb que la major part dels nostres programes estan en menció d'excel·lència i estan tots acreditats i, per tant, treballant amb una, diguem-ne, amb un programa de formació que supera, diguem-ne, tots els estàndards de qualitat. Avui en dia, que a vegades un llegeix a la premsa doncs, notícies, diguem-ne, no massa afalagadores sobre certes universitats i els títols de doctors que donen, hem de dir amb molt d'orgull que els nostres doctors, quan un diu que jo he fet el doctorat a l'Autònoma, podeu estar tranquils que els nostres doctors mai estaran sotmesos a cap mena de sospita sobre la qualitat i les tesis que es fan en aquesta universitat. Dit això, també, deixeu-me dir que això és possible per la feina de molta gent. És possible, en primer lloc, de la gent que ha fet la tesis, òbviament, dels doctorandos i doctorandes, però, per suposat, dels directors, dels grups de recerca que tenim en aquesta universitat, dels coordinadors del programa de doctorat, que és una feina moltes vegades poc reconeguda, però que és molt important perquè permet homogenitzar i permet donar aquesta qualitat que necessitem d'acreditació dels nostres programes, per suposat del personal d'administració i serveis, de l'escola i dels centres i instituts, departaments que tenim, amb el que segur que heu trobat, i deixeu-me dir que estem orgullosos i contents, però que òbviament sempre som capaços de millorar. Aquest any hem pogut, després de molt de temps, implementar
jo amb orgull ho dic, a tot el procés de dipòsit online, tots els que esteu aquí segur que veu patir el de demanar hora per depositar la tesi, etc. Ara això ja, afortunadament, des d'aquest 1 d'octubre hem aconseguit un procediment absolutament online, amb el que la gent ja no caldrà que tingui aquestes angoixes que sempre es tenen en uns mesos determinats per poder depositar la tesi físicament. Creiem que això millorarà substancialment, doncs, aquest estrès final que un sempre té quan ha fet la tesis, i deixeu-me dir també un agraïment no solament al que he dit, sinó també a les famílies, als familiars de tots els que esteu aquí que han fet tesis, perquè tots els que han fet una tesi sabem els sacrificis, els caps de setmana, els dies de festa, diguem-ne, totes les renúncies que comporta, doncs, els moments, sobretot finals, quan un està fent una tesis, i, per què no dir, també, doncs, el sacrifici econòmic, que moltes vegades significa, doncs, aquesta dedicació intensiva, normalment poc retribuïda i amb moltes dificultats. Per tant, gràcies també a totes les famílies que feu possible les tesis doctorals que fan aquesta universitat. Deixeu-me acabar dient que des del punt de vista de recerca l'Autònoma no seria el que és, no estaríem en tots els rànquings o les primeres posicions si no fos per vosaltres, per totes les doctores i doctors que feu la tesi, perquè, diguem-ne, la part més grossa de la nostra producció científica, mesurada en publicacions científiques de l'impacte, mesurada en participacions en congressos, mesurada en patents, etc., és el fruit directe de les tesis doctorals que s'estan fent en aquesta universitat, i per tant, mèrit vostre, dels vostres directors de tesis, dels grups de recerca, departaments i instituts que estan involucrats amb el vostre treball. Per tant, enhorabona, enhorabona sobretot també avui als que veniu a recollir tesis i, per suposat, als que teniu el Premi Extraordinari de Doctorat, que tots sabem, diguem-ne, que és, diguem-ne, una menció difícil, i desitjau-vos a tots èxits professionals. Sabem que el futur del doctorat no és exclusivament l'acadèmia, sabem que cada vegada més hi ha un reconeixement dels títols de doctor en diferents àmbits de la societat, i que des d'aquest punt de vista estic convençut que la major part de vosaltres sabreu treure un bon profit professionalment parlant de la formació que heu rebut durant aquests anys fins a tindre la tesis. Per tant, acabo, perquè no em vull allargar, dient: sou doctors d'una universitat que fa doctorants de prestigi, per tant, enhorabona, i porteu sempre amb orgull el nom de la UAB, que és on heu fet la vostra tesi. Gràcies. Seguidament parlarà el senyor Tirso Gracia en nom del Consell Social de la Universitat, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Excelentíssima i magnífica rectora, excelentíssim vicerrector, excelentíssima vicerrectora, secretària acadèmica de l'Escola de Doctorat, autoritats acadèmiques, doctors i doctores, famílies. En primer lloc, m'agradaria excusar el president del Consell Social que no ha pogut venir a aquest acte per estar fora per raons professionals. I per això avui tinc l'honor de compartir amb vostès aquesta cerimònia i poder participar en l'entrega dels títols de doctors i dels Premis Extraordinaris, acte que posa en valor el coneixement i l'esforç dels que us doctoreu. Per a aquells que no conegueu el Consell Social de la Universitat Autònoma de Barcelona, dir-vos que és l'òrgan de participació de la societat en la universitat. Un dels aspectes més importants que ens guien és treballar en l'apropament de la universitat i la societat en accions de nexe i de valor. Sens dubte, vosaltres, els seus doctors, sou una vàlua molt important d'aquesta cadena per tot el que podeu aportar a la universitat, a les empreses i a la societat en general. El capital humà és el principal valor de la Universitat Autònoma de Barcelona, i els nous doctors sou un element indispensable per continuar en les línies d'investigació de l'excel·lència. La qualitat del doctorat és un indicador distintiu que caracteritza les millors universitats d'investigació, i la nostra és líder en recerca. D'aquí la importància de la tasca de la Universitat Autònoma de Barcelona
per garantir el suport als nous investigadors i de fomentar la creació de programes de doctorat de qualitat i internacionalitzats que facilitin l'accés als nous doctors a grups d'investigadors punters que potenciïn l'atracció de millors estudiants internacionals. Todo ello sin que ustedes olviden que son alumni de la Universidad Autónoma de Barcelona y, por lo tanto, son nuestros embajadores allí donde estén. Desde el Consejo Social somos conscientes de la importancia de los alumni. Por ello, hemos participado desde el inicio en el impulso del proyecto, siendo parte actora y seguiremos dándole apoyo para que así tengan en la Universidad Autónoma de Barcelona un punto de encuentro donde devolver, compartir, reencontrarse y encontrar soporte, alianzas y patrocinios. Les emplazamos a que lleven esta universidad allá donde ustedes estén, manteniendo el sentido de los vínculos creados. Contamos con ustedes. Nosotros, a su vez, estaremos para cuanto necesiten. No quisiera seguir sin reconocer no solo su esfuerzo, sino el de sus familias, padres, parejas, cónyuges, hijos, que pacientemente han soportado la dedicación al esfuerzo y al trabajo. Para acabar, dir-vos, doctors, que des del Consell Social som perfectament conscients de les sensacions que us acompanyen. Per un costat, d'alliberament per el tancament d'una etapa, una etapa dura, i per l'altra, la incertesa davant la nova que s'inicia. Convertiu aquesta incertesa en confiança, confiança per construir el vostre propi projecte. Teniu les eines i les aptituds. Felicitats i molta sort. Tot seguit, escoltarem les paraules de la rectora de la Universitat, la doctora Margarita Arboix. Bona tarda, buenas tardes. Como veréis, mi voz no es una cosa espectacular hoy. Y por tanto pido disculpas porque algún gallo me va a salir en mi discurso. Esos son las intemperies. No, de momento tenemos calefacción, ¿eh? Todavía en la autónoma, pues sabéis que la crisis económica hace estragos, pero bueno, esto no es culpa de la calefacción. Sin más, bueno, primero de todo, doctora Victoria Nogués, doctora Sara Moreno, doctor Armand Sánchez, señor Tirso García, gràcies. Sense cap dubte, professors, directors de les seves tesis. Gràcies. Nous doctors i doctores, família, amics i amigues. I personal, deixeu-me que faci una menció molt especial, encara que el vicerrector ja l'ha feta, a tot el personal de l'administració i servei que durant tots aquests anys us ha acompanyat i us ha ajudat amb tot el que són les tasques administratives i avui ha fet possible que aquest acte es celebri amb tota la correcció i amb tota l'eficiència i eficàcia que és possible. Primer de tot, deixeu-me que em dirigeixi als doctors i doctores. Us he de dir felicitats a mayúscules. Heu assolit el títol més important que hi ha en tota una carrera acadèmica. Un títol que l'assoleixen uns quants. Penseu que la Universitat Autònoma cada any es graduen 20.000 estudiants. I en canvi, doctors només n'arriben 800, 900, alguns anys fins a 1.200. I per tant, això és un grau que costa un esforç, que us ha costat uns anys, que han sigut anys molt importants de la vostra vida, i jo vull donar-vos també en mayúscules les gràcies. També ho ha dit en part el doctor Sánchez, però jo vull tornar-ho a repetir perquè em sembla que és molt important que com universitat, com UAB, us donem les gràcies a tots i a totes els que feu possible
que aquesta universitat sigui una de les universitats que està dins de les 200 millors del món i que sigui una universitat que els seus nivells de recerca siguin, sempre són millorables, però siguin molt i molt importants. A més, vosaltres sou sàvia, nova, jove, que ens doneu ganes i ímpetus als professors, als investigadors, per tirar endavant, per buscar solucions conjuntes, perquè penseu, analitzeu, sou crítics i, per tant, ens aporteu constantment aquesta vitalitat i les ganes de continuar lluitant per ser cada dia millors. I, sobretot, perquè quan estem treballant en recerca, estem creant coneixement, estem transferint coneixement i, per tant, estem fent una aportació fonamental a la nostra societat. I sabeu molt bé que el coneixement és la pedra filosofal d'una societat culta, d'una societat crítica, d'una societat lliure. I, per tant, quan més coneixement siguem capaços de crear i transferir, més estem ajudant a la nostra societat amb la que desenvolupem la nostra vida. Sé que molts de vosaltres, muchos de vosotros, no sois de aquí, no sois de Catalunya, no sois tampoco de España, venís de otros países. En doctorados tenemos más de un 40% de estudiantes procedentes de otros países del mundo. Por tanto, yo sé que vosotros vais a volver, muchísimos de vosotros, a vuestros países y en eso todo ese conocimiento que habéis adquirido puede ser también riqueza para las sociedades donde os vais a reincorporar en un futuro más o menos inmediato. Por tanto, de nuevo, gracias y muchas felicidades a todos los doctores y doctoras que habéis hecho realidad hoy vuestro sueño. Paralelamente, tengo que también dar las gracias a los padres y madres que nos acompañan hoy aquí, a toda la familia, pero fundamentalmente a los padres y las madres. Una por las cosas que ya os ha dicho Armán, pero yo quiero añadir algo más. Nos habéis dejado compartir en estos años la formación de vuestros hijos e hijas y, por tanto, nosotros hemos puesto algún granito de arena en esos ciudadanos que van a ser capaces de dirigir nuestras vidas en el futuro, que van a seguir siendo, que van a ser elementos claves en nuestra salud, en nuestra educación, en nuestra política, espero que un poco mejor que la que tenemos ahora, que lo hagáis mejor. En definitiva, o sea que van a ser personal clave para el futuro de nuestro país y en ese sentido, gracias padres y madres porque nos habéis dejado compartir con vosotros esa formación. Yo voy a diros algunas cosas más de cara al futuro. Ara hi ha col·leguis, perquè ja som col·leguis, des del punt de vista de doctors, haig de dir-vos que esteu en condicions de resoldre reptes, de donar solucions. Heu estat capaços d'haver-vos marcat uns objectius, unes hipòtesis de treball, i a partir d'aquí avançar, moltes vegades segurament, amb errors, retrocedint, tornant enrere i tornant endavant, però heu estat capaços de resoldre problemes i de proposar solucions. Per tant, ja no teniu excuses. Ara heu de treballar amb els reptes del futur. Davant d'una societat que canvia molt ràpidament, i amb això em lligo a la que fa un moment us deia la vicerrectora, és molt important que no oblideu que el món científic, i això ho sabeu perquè ho heu après, de cop apareixia una publicació nova, que us deia una cosa nova, que teníeu que plantejar-vos una nova hipòtesi. Això ens està dient
que la ciència, la tecnologia, totes les ciències socials, humanitats, etc., avancen molt ràpidament. I això ens implica que hem de tenir formació contínua, absolutament. Per tant, vull repetir el que també els dic als graduats, que la universitat, i aquesta en particular, estarà sempre oberta perquè vosaltres vingueu aquí, perquè ens proposeu coses a fer, perquè ens proposeu ajudes, reptes a resoldre i també perquè nosaltres us puguem donar també algunes respostes amb algunes qüestions que vosaltres amb el vostre camí us presenten. Per tant, compteu amb la universitat, compteu amb els professors i professores que hi ha en aquesta casa per continuar avançant en el vostre futur. Vull dir-vos també que jo sé que alguns continuareu amb recerca, alguns continuareu amb aquesta casa i sereu possiblement professors demà. La situació està xunga, però avançarem i trobarem segurament solucions perquè molts pugueu continuar la vida acadèmica amb aquesta universitat o amb una altra, tant d'Espanya com d'uns altres països. Us podreu incorporar, alguns de vosaltres ja heu fet doctorats industrials i ja heu vist com és l'empresa. Per tant, us podreu incorporar a empreses i on allà podreu jugar un paper important amb la recerca, amb la innovació i amb el futur d'aquestes empreses. O també, per què no, crear les vostres pròpies empreses. Alguns ja ho esteu fent, alguns ja ho esteu fent, perquè ja esteu participant en projectes de spin-offs. Ahir vaig tenir la satisfacció d'estar en una trobada dels empresaris de tota aquesta zona, que com sabeu estem amb el que en diem el Hub B30, que és des de Granollers fins al Baix Llobregat, que es troba un dels nuclis més importants europeus d'indústria. I amb aquesta reunió que hi havia 300 i pico persones, majoritàriament tots empresaris, vaig tenir la satisfacció de quan es repartien premis, jo no ho sabia, sí que sabia que ens en donàvem un a l'autònoma justament pel Hub B30 que hem creat, però vaig tenir la satisfacció de que dos de les empreses, dels 8 premis, dos eren empreses, start-ups, un spin-off i un start-up, creades a l'autònoma. I la start-up avui és una de les primeres empreses de medicaments lligats a genètica i, per tant, una de les primeres empreses a produir medicaments pel càncer. Vull dir que, esclar, és una satisfacció, o l'empresària a la que se li donava també el títol d'empresària de l'any, que és una persona superinfluent als Estats Units, és una exalumna i doctora d'aquesta universitat. Per tant, tinc que dir-vos que alguns d'aquests llocs els ocupareu vosaltres en un futur. Estic convençuda. Però no tingueu por a fracassar. Del fracàs n'heu d'aprendre, perquè també us donarà ensenyaments. I per tant, companys i companyes, sigueu valents, afronteu aquests reptes, a vegades tindreu que retrocedir i tornar-vos a aixecar, però això segur, segur que aquestes experiències us serviran per avançar. Vull dir-vos i us vull demanar que una de les coses que heu après en aquests doctorats és la importància que té de ser transparents, de ser honestos amb les dades, no enganyar-vos amb els resultats. Sapigueu reconèixer que això no us ha sortit i que ho heu de repetir. I això us està donant, us ha donat lliçons del que vol dir l'ètica professional, del que vol dir ser honestos amb les vostres dades i ser honestos i compartir amb els vostres companys i companyes la feina, fent grups de treball,
fent equips, etc. Tot això us ha de servir per afrontar el futur a vegades incert, però el futur amb honestedat, amb lleialtat, amb responsabilitat i sobretot amb el cap ben alt aixecat, perquè sabeu que esteu fent el que creieu que és millor i no al revés. Per tant, estic convençuda que la tesi és una lliçó de tots aquests aspectes personals, morals, etc. I per tant, estic convençuda que sereu unes bones persones i uns bons ciutadans. Jo no tinc res més que dir-vos, us emporteu d'aquesta universitat tot el que hem sabut donar-vos. Espero que estigueu contents del vostre pas per aquestes etapes. Alguns heu fet el grau, aquí hi ha, altres no, i heu fet només la vostra tesi, però jo espero que, com us han dit tots els companys de la taula, sereu uns bons lluitadors per el prestigi de la Universitat Autònoma de Barcelona i sereu missatgers de tot el que aquí fem i espero que trobareu sempre amb tots nosaltres el millor que puguem donar-vos. Felicitats de nou a tots i a totes els que avui us doctoreu i sobretot també a aquests que teniu un premi extraordinari, perquè els doctorats no són fàcils i arribar fins aquí, sabeu tots i totes el que us ha costat i si a més heu assolit un nivell de premi extraordinari, doncs encara millor. Insisteixo, felicitats en mayúscules i gràcies a tots pares i mares i famílies que els heu suportat durant tot aquest temps, i dic suportar perquè suposo que més d'un dia estan una miqueta rarillos, no? Per allò, per les presses, perquè no els hi surt una cosa, perquè han d'entregar el paper demà, perquè els hi han contestat d'una publicació i els hi posen problemes, etc. Per tant, de nou també gràcies als pares i les mares i totes les famílies que ens heu acompanyat durant aquests anys amb la seva formació. Espero que el vostre futur, i desitjo que el vostre futur sigui un èxit. Gràcies. Aquest acte està apadrinat pel doctor Salvador Ventura. És catedràtic del Departament de Bioquímica i Biologia Molecular i director de l'Institut de Biotecnologia i de Biomedicina d'aquesta mateixa universitat. I ens farà la conferència que porta per títol Desmuntant el Lego a la cerca d'una cura per les malalties neurodegeneratives. Doncs moltes gràcies per convidar-me a fer aquesta xerrada. Em fa moltíssima il·lusió estar aquí. Quan estava preparant-me la xerrada estava a punt de dir que feia poc temps que jo estava a l'altre costat, on esteu vosaltres. Ja no fa tan poc temps, fa 18 anys que vaig acabar la meva tesi, però jo he sigut d'aquelles persones que ha continuat la carrera acadèmica. I espero que algú de vosaltres estigui en 18 o 15 anys ocupant aquesta posició. Quan ha arribat el membre del Consell Social m'ha preguntat si l'ego era acrònim d'alguna cosa, alguna cosa molt sofisticada. No, és l'ego. Jo us vaig a parlar del l'ego avui. Us vull explicar una mica la recerca que estem fent al nostre institut i al nostre grup per trobar una cura, molt ambiciós, però per intentar buscar una cura per les malalties neurodegeneratives. I us explicaré com ens ajuda el l'ego amb això. Abans que res, deixeu-me donar les gràcies a la gent que se la mereix. Sempre acabem les xerrades i no dona temps a dir gràcies a la gent que s'ho mereix. La gent que es mereix estar aquí és la gent com vosaltres, és la gent del meu grup que cada dia s'esmerça en fer la tesi, que cada dia es queda fins les tantes de la nit, ve el cap de setmana per posar un cultiu. Per tant, deixeu-me donar les gràcies a ells, que són els que han fet la tasca que jo tinc el privilegi d'ensenyar-vos. Em sap greu, us parlaré de proteïnes. La xerrada és de proteïnes. Com tenim gent de molts àmbits, per molts de vosaltres potser les proteïnes és allò que diuen, no? Composició, proteïnes, azúcares i grasses, d'acord? Però les proteïnes són molt més. Les proteïnes són les molècules que fan el treball a la cèl·lula.
Sí, el DNA codifica la informació, però qui treballa realment són les proteïnes. I tenim proteïnes que fan molts papers diferents. Tenim proteïnes estructurals, com el col·làgen. El col·làgen del nostre tendó és una proteïna. Tenim proteïnes que són catalitzadors químics, els enzims. Quan vosaltres mengeu i digeriu, el que està fent que les vostres substàncies siguin aprofitables són enzims, són proteïnes. Tenim transportadors. La hemoglobina transporta oxigen a la sang. D'acord? I tenim proteïnes que ens ajuden a protegir-nos, els anticossos que tenim quan tenim una invasió bacteriana o una invasió vírica. Bé, les proteïnes poden ser molt complexes, com aquesta estructura que veieu d'aquí. Però per aquesta xerrada nosaltres les veurem com blocs. Cada proteïna serà un bloc i veurem com un bloc de Lego. I us explicaré per què aquesta analogia. Aquests blocs de Lego estan a la cèl·lula com a blocs individuals. Estan movent-se, es contacten, es troben, es separen, i mentre que això passa, tot va bé. Perquè les proteïnes funcionin, han de tenir una estructura determinada. Només hi ha una estructura que ens permet que funcioni. Aquí, l'arroba. Només l'arroba ens permet enviar mails. Qualsevol altres estructures no permet enviar mails. Llavors, en tant en quant nosaltres tenim les proteïnes com la forma de l'arroba, tot va bé. Però de vegades aquesta forma la perdem o no arribem a formar-la. I les proteïnes són molt capritxoses i quan això passa, el que volen fer és ensemblar-se. Formen legos, s'uneixen unes a les altres. I això, legos molt petits, dos peces, tres peces, i això a la cèl·lula no li agrada gens. Això és tòxic per la cèl·lula i intenta evitar-ho. I la cèl·lula té un policia que anomenem sistema de control de les proteïnes que detecta aquests legos i el que fa és desmuntar-los. Constantment. Constantment s'estan formant, constantment els estan desmuntant. I els desmunta perquè si no els desmuntés serien tòxics. Però això no és gratis. Això requereix energia. Energia de la cèl·lula. I aquest procés és tan important que la cèl·lula gasta un terç de tota la seva energia en desmuntar aquestes estructures. Com sabeu, no hi ha gent jove amb malalties neurodegeneratives o normalment no hi ha gent jove amb malalties neurodegeneratives. Les malalties neurodegeneratives tenen lloc quan ens fem grans. I hi ha diferents teories de per què això és així. Jo us explicaré la que creiem la gran majoria de la gent que treballa en aquest camp. Bé. Mentre que nosaltres som joves, la nostra maquinària funciona molt bé. Ensemblem, desensemblem, i per tant, la gran majoria del temps tenim proteïnes així, movent-se, transportant oxigen, transportant, fent d'enzims, etc. Ara bé, i això requereix energia. Aquesta energia seria l'analogia de l'espasa de l'Skywalker, que va trencant els blocs i va fent que, si es forma un bloc, ens quedin de forma monomèrica, en forma solució. Ara bé, quan ens fem grans, el sistema de control de la qualitat ja no funciona tan bé. I no funciona tan bé perquè les nostres cèl·lules no tenen tanta energia. Una cosa que li passa a les cèl·lules quan envelleixen és que els seus nivells d'energia són inferiors, les piles s'oxiden. D'acord? I el que succeeix és que això, en comptes de desfer-se, es va muntant. I cada vegada tenim peces més grans. Legos molt més grans. I aquests legos, nosaltres diem que són, som una mica friqui, els científics, diem que és la part fosca del plegament de proteïnes. I com sabeu, a la cara fosca la força és molt poderosa. Aquestes estructures són molt estables i la cèl·lula no les pot desfer. I quan no les desfà, es formen estructures que anomenem fibres amiloides, que tenen aquesta forma, les podem veure al microscopi. Les proteïnes no es veuen al microscopi, només les podem veure perquè són milions de proteïnes ensemblades en blocs molt llargs. Que tenen aquesta pista d'aquí, no sé si ho podeu veure, però seria una, un altre bloc, un altre bloc, etc. I en aquesta d'aquí seria com si mirés cap a vosaltres,
d'una forma infinita, un bloc tras un altre, i és senzillament així, és molt semblant a un Lego. D'acord? Per què és important això? Perquè si ara anem al cervell de gent que pateix Huntington, o gent que pateix Alzheimer, o gent que pateix Parkinson, o gent que pateix esclerosi lateral amiotròfica, sempre trobem una cosa en comú, és aquests legos. Aquestes taques que veieu són el que anomenem agregats de proteïnes. Si els miréssim amb un microscopi potent, veuríem que són això. Totes aquestes malalties tenen una cosa en comú. Una proteïna que era soluble, deixa de ser-ho i s'ensambla en una estructura amiloide. Per cada malaltia, un color. Per cada malaltia, una proteïna diferent. Sí, la proteïna que causa el Parkinson no és la mateixa que causa l'Alzheimer, ni té res a veure. D'acord? Però el procés sempre és el mateix. I si sabem el procés, sabem la forma d'atacar-ho. Per què són dolents aquests agregats proteics? Doncs perquè són tòxics, i són molt tòxics. I ara podeu entendre per què el policia de la cèl·lula està gastant energia constantment. D'acord? Si no els podem parar, si no els podem aturar, i això ens passa quan són grans, doncs tenim problemes. I tots tenim algun familiar que té Alzheimer, menys que tenen Parkinson, però segur que coneixeu algú. I quan els veiem, els símptomes són molt forts. Però és que realment el que està passant dintre el cervell és molt fort. Fixeu-vos, això seria, és un dibuix, però això seria el cervell d'una persona gran, sana, i això seria el cervell d'una persona gran que té Alzheimer sever. Ha perdut part de les neurones. Això és el que causa els problemes, és un problema físic. I això ha perdut perquè les neurones han acumulat aquests agregats, aquests amiloids, i es moren. D'acord? El mateix passa amb el Parkinson, una proteïna totalment diferent. Sí? El que veieu aquí és una tomografia del cervell d'una persona normal i d'una persona que té Parkinson. D'acord? Fixeu-vos, les zones vermelles, quan més vermell, és més quantitat d'una molècula que es diu dopamina. La dopamina és un neurotransmissor, és una molècula que, entre altres coses, controla el moviment coordinat. Sabeu que els pacients de Parkinson, una de les coses que tenen és problemes de moviment. D'acord? Doncs si veieu, en un pacient de Parkinson, la quantitat de dopamina és molt inferior, però realment el problema que té és que les neurones que els sintetitzen s'han mort. I s'han mort inicialment perquè s'han format aquests agregats i no els hem pogut treure. D'acord? Molt bé. Una vegada sabem quin és el problema, podem intentar buscar formes d'aturar-lo. I el que us explicaré a continuació és ja la recerca que fem en el nostre grup. Us explicaré una mica què és el que fem amb Parkinson, que és una d'aquestes malalties neurodegeneratives. El Parkinson és la segona malaltia neurodegenerativa més abundant en el món i afecta a més de 7 milions de persones. I, de fet, el 2% de la gent que tenen més de 65 anys tenen Parkinson. Tots sabeu com és de debilitant, té problemes motors, però també es diu que hi ha problemes cognitius molt importants. D'acord? I es causa per el que us he dit. Hi ha unes neurones específiques, les neurones que formen dopamina, les neurones que fan aquesta molècula, que es moren irremediablement. I es moren perquè acumulen agregats. En aquests moments, com a la gran majoria de malalties neurodegeneratives, no tenim forma de prevenir-la, no tenim forma de curar-la, no tenim una forma ni tan sols d'aturar-la, de que vagi més a poc, d'acord? L'únic que tenim per a aquesta malaltia és tractaments simptomàtics. Què donem als pacients? Els hi donem una molècula que quan arriba al cervell es transforma en dopamina, de manera que com tenen menys, el que fem és suplementar-li. Però això és una mica enganyós, perquè estem tractant els símptomes, però mentre que això està passant, les neurones continuen morint. Per tant, hem de buscar, i això és el que busquem nosaltres i moltíssims grups pressuposats en el món, una forma no de tractar els símptomes, sinó de tractar la malaltia, el que anomenem una teràpia modificadora. I us explicarem com ho fem nosaltres.
Sempre que has d'intentar fer una teràpia, has de tenir una diana, has de saber alguna cosa que has d'atacar. En el nostre cas, per suposat, és una proteïna. Aquesta proteïna s'anomena alfa-sinucleïna. La tenim aquí. Vale? Som originals, molt poc originals. La gran majoria de grups de recerca i empreses farmacèutiques que estan buscant una cura pel Parkinson tenen com a objectiu la mateixa diana. Això és dolent? No és dolent, tens competidors, però és bo perquè et reafirma que estàs buscant una diana que molta gent hi creu. I què és el que passa? El que us he explicat abans. Això és la proteïna normal, està la cèl·lula, està la neurona, està la sinapsi, que és la part terminal, i està en aquesta forma. S'ensemblen aquests petits blocs, 2, 3, 4, 5, i la cèl·lula amb això pot, els torna enrere cada vegada i estem tots sants. Però en algun moment determinat es formen aquests legos més grans i aquests legos més grans ja no es poden desfer. S'acumulen dintre les neurones es moren. D'acord? I des de fa 5 anys sabem que les neurones no només es moren, sinó que els agregats poden passar d'una neurona sana, perdoneu, d'una neurona afectada a una neurona sana. Es transmeten i fan que quan arribin a la neurona que estava bé, aquesta neurona mori, perquè la proteïna torna a agregar. D'acord? I això ens explica molt bé com iniciem amb problemes motors i després anem cap a problemes cognitius quan estem més avançats. I tot és això per això, perquè aquesta proteïna agrega i forma aquests agregats que veieu aquí, que s'anomenen cossos de Lewy. Vale, ja sabem quin és el problema. El problema és que se'ns forma un lego, hem de buscar una forma d'aturar-lo. Afortunadament, aquest tipus d'ensemblatges que es formen dintre la cèl·lula, nosaltres els podem formar també en un tub d'assaig. Vale? I podem fer muntar condicions en les quals la proteïna, la mateixa que causa el Parkinson, s'ensembli en un tub d'assaig. I això és el que es vol ensenyar aquesta figura. Fixeu-vos com tenim uns petits blocs que es van ensemblant fins que formes el lego grandíssim. Aquests són les formes tòxiques. Doncs bé, nosaltres això ho podem seguir, sense detalls, amb un colorant. Quan això passa, nosaltres veiem que el colorant es torna verd. I què volem buscar? Volem buscar molècules que facin això d'aquí, que no s'ensembli, que s'ensembli en formes més petites o que s'ensembli més lentament, perquè això ens donaria que la malaltia apareixeria més tard. D'acord? El problema és que no tenim ni idea de com atacar-ho. No sabem quina molècula i com parar això. I el que fem és buscar una agulla en un paller. El que fem és una aproximació cega, que s'anomena tècnicament cribatge del rendiment, i consisteix en el següent. Agafem tantes molècules com podem, en el nostre cas 14.000, i les provem una a una. Senzillament això, perquè no sabem com funcionen. I esperem que una d'elles funcioni, vale? Almenys una d'elles. Una vegada tenim alguna que funciona, la provem en cèl·lules, vale? Hem d'estar segurs que abans de tirar més endavant, això no només funciona en un tub d'assaig, sinó que funciona en cèl·lules. Suposo que no ho podreu veure, però tenim cèl·lules que formen aquests agregats, aquests legos d'alfa-sinucleïna, i quan la molècula funciona, aquests desapareixen. Tractem la cèl·lula, la neurona, això són neurones, eh? Tractem les neurones amb aquests compostos i ja no tenim agregats. D'acord? Bé, fent aquesta cerca, buscant 14.000, a l'autònoma, a l'IBB, hem trobat una molècula que creiem que és un gran candidat per al futur tractament del Parkinson. Perquè fa tot allò que un voldria per aquesta malaltia. Evita que es formin aquests agregats. Si es formen, els desfà. Recordeu que això és molt difícil, que la cèl·lula no pot fer-ho, però aquesta molècula pot fer-ho. I evita que es propaguin. D'acord? Però cuidado, tot això ho fa en el tub d'assaig i en cèl·lules. Vale? Hem de demostrar que això funciona en un model animal. I ara direu, quin model animal més raro han agafat aquesta gent? Doncs sí, hem agafat un cuc. Vale? I us explicaré després per què. Estem treballant amb un cuc. És un cuc model que s'utilitza molt al laboratori
I aquest cul ara li fem expressar la proteïna humana en el seu múscul. I veureu per què. Quan expressa la proteïna humana en el seu múscul, el que passa és això d'aquí, fixeu-vos, agregats proteics de la proteïna humana, igual que passa en el cervell. Llavors, aquells compostos que han funcionat en cèl·lules, els provem i mirem si fan que desapareixin aquests agregats i fixeu-vos com en alguns casos eliminem totalment la presència d'agregats. I aquest és un model xulo perquè quan els agregats es formen al múscul, igual que les neurones es moren, les cèl·lules musculars es moren. I els cuquets es mouen molt malament. Si aquests mateixos cuquets, ara li donem, perdoneu, el compost, fixeu-vos que espero que pugueu veure que recuperen la mobilitat. Vale? Recuperen la mobilitat, és a dir, són capaços d'eliminar el problema que és l'ensamblatge, eliminar el problema que és la mort neuronal, ara celular. Ara bé, al final del dia nosaltres no volem curar el Parkinson en el múscul, no té lloc en el múscul, nosaltres el volem curar en unes neurones, i no en qualsevol neurona, en les neurones que produeixen dopamina. D'acord? I per això agafem aquest bitxet, perquè aquest bitxet té només 8 neurones dopaminèrgiques. I a més és transparent. Per tant, podem veure què passa amb cadascuna d'elles en temps real. Una cosa que no podem fer amb un ratolí, per exemple. D'acord? Doncs bé, el que us vull ensenyar és que quan produïm la proteïna humana en aquestes neurones, igual que ens passa a nosaltres, les neurones es moren. Només el 15% dels animals tenen totes les neurones funcionant. Quan li donem un compost com el que hem trobat nosaltres i també d'altres que la gent està desenvolupant, fixeu-vos com el nombre d'animals que tenen totes les neurones funcionant augmenta significativament. I es veu així. Això és dopamina. Dopamina en un animal afectat, dopamina en un animal tractat. I és veritat, són cucs i estem llunyíssim de la clínica, però espero que estigueu amb mi, que això s'assembla a això d'aquí, que s'assembla a una persona que té molt poc nivell de dopamina i a una persona sana. I el que volem fer és això, el que volem és portar aquest medicament fins a persones. Queda un llarg camí, però jo el que us vull dir és que, tornant al títol de la xerrada, la meva idea és que veieu com la ciència bàsica ens pot portar a coses que són útils a la societat. I si ho dic jo, té molt poc valor, però ho ha dit una persona molt important. Vale? I avui, suposo que la coneixeu, és Margarita Sala, ens va deixar fa un mes exclusivament, és potser la científica més important que hem tingut en el darrer segle, per suposat la científica més important en el camp de la biologia molecular, i va ser ella que va dir: sin investigación básica no hay desarrollo. Jo crec que amb això ens hem de fer una samarreta i hem de demostrar a la gent i als polítics que val la pena invertir en investigació bàsica, perquè aquí està la cura. Probablement no serem nosaltres, probablement sereu vosaltres o la gent que vindrà darrere de vosaltres, però si no sabem com es munten i com es desmunten els legos, no podrem trobar mai una cura. Moltes gràcies. A continuació farem l'acte de lliurament dels Premis Extraordinaris de Doctorat. La Comissió de Doctorat de la UAB, per delegació del Consell de Govern i a proposta dels programes de doctorat, atorga els Premis Extraordinaris de Doctorat tenint en compte l'avaluació científica entre aquelles tesis que s'han defensat en el corresponent curs acadèmic. De fet, el document que acredita la concessió del Premi Extraordinari és un certificat digital, però com que en aquest moment no us podem donar un document digital, a continuació, la doctora Margarita Arboix, rectora de la UAB, farà entrega d'una còpia impresa. I la versió electrònica, que és la que té tota la validesa acadèmica i per qualsevol altra necessitat, la rebreu per correu electrònic en els propers dies. Per altra banda,
a més, tal com us ha comentat la doctora Sara Moreno, en aquest moment també ella us farà entrega d'un record de benvinguda a la xarxa alumni. Per tant, iniciarem l'entrega dels premis per programes de doctorat. Començarem pel programa de doctorat en aqüicultura i entreguem el premi a la senyora Sara Maria de Llarés Villar. Pel programa de doctorat en arqueologia clàssica, Marta Flores Santa Susana. Pel programa de doctorat en bioquímica, biologia molecular i biomedicina, Maria Isabel Marín García. Daniel Massó i Vallès. Cristina Molero Merinero. I Sergi Torres Puig. Pel programa de doctorat en Ciència i Tecnologia Ambientals, Álvaro Fernández Llamazares Onrubia. Ah, molt bé, felicitats. Johannes Langermeyer. Joar Ribas Lara. En principi no. Per programa de doctorat de cirurgia i ciències morfològiques, Marcos de Miguel Negro. María Luisa Ortega Sánchez. Daniel Pérez Prieto. Y Eider Talavera Urquijo. Pel programa de doctorat en comunicació audiovisual i publicitat, Andrés Barrios Rubio. Pel programa de doctorat en comunicació i periodisme, Laia Montoliu Riu. I Natàlia Silva Fontana Rosa. Pel programa de doctorat en economia aplicada, Alicia Gómez Tello. I Daniel Sánchez Serra. Pel programa de doctorat en Economia, Organització i Gestió, Elio Shihaku. Pel programa de doctorat en Enginyeria Electrònica i de Telecomunicació, Cristian Errojo Prieto. Ana Moya Lara. I José Yeste Lozano.
pel programa de doctorat en farmacologia, Maria Giné Soriano. I Esther Papaseit Fontanet. Pel programa de doctorat en filologia espanyola, Luis Antonio Esteve Juárez. I Daniel Fernández Rodríguez. Pel programa de doctorat en genètica, Miquel Marín Riera. Pel programa de doctorat en història de la ciència, Ignasi Medà Calvet. Pel programa de doctorat en informàtica, Naufal Amrani. I Roger Ten Valls. Pel programa de doctorat en literatura catalana i estudis teatrals, Carlota Benet Cros. I Jaume Ferrer Puig. Pel programa de doctorat en llengua i literatura catalanes i estudis teatrals, Eva Saumell Olivella. Pel programa de doctorat en matemàtiques, David Batxiller Pérez. I Manuel Higueras Hernáez. Pel programa de doctorat en medicina i sanitat animal, Fernando Núñez Hernández. I Maria Sabés Arsina. Pel programa de doctorat en metodologia de la recerca en biomèdica i salut pública, Arturo José Martí Carvajal. I Laura Martínez García. Pel programa de doctorat en pediatria, obstetrícia i ginecologia, Sílvia Agramunt García. Maria Cristina Centeno Mediavilla. Marta de Pena Archiles. Maria Espiau Warner. Gemma Ginovar Galeana. Nadwa Canjú Auger.
Maria Dolores Martí Cardona. Carlos Luis Martín de Vicente. Esther Miralpeix Rovira. Marta Murillo Vallès. Maria Dolors Sabadell Mercadal. Andrea Pérez Ribassés, que és del programa de doctorat de Persona i Societat al món contemporani. Del programa de doctorat de Psicologia Clínica i de la Salut, Paula Cristóbal Narváez. Pel programa de Psicologia de la Salut i de l'Esport, Joan Pons Bauzà. I Joan Saurí Ruiz. Pel programa de doctorat en Química, Antonio Calvo López. Almudena Couce Ríos. Francesca Picati. I Patrícia Saura Martínez. Pel programa de doctorat en Sociologia, Berta Güell Torrent. I pel programa de doctorat en Traducció i Estudis Interculturals, Joaquín Gesti Bautista. Moltes gràcies a tots els que heu rebut aquest premi per l'assistència. I ara, a continuació... Un premi que diu que no l'hem cridat. Val, perdó, és que no estaven marcats. Quin és? Ferran Rosés, aquest. Sí, sí. També volíem cridar un premi que se'ns ha sigut una confusió. És del Premi de Pediatria, Obstetrícia i Ginecologia a Ferran Rosés Noguer. Estava mal marcat. Sí, estava mal marcat. Suposo que no... Pregunta si en... si en Carlos Antonio Ramos hi és. Per evitar que algú no hagi passat a recollir el premi, ens han passat un premi del doctor Carlos Antonio Ramos Quiroz, però entenem que no... Sí? Ah, veus? Doncs, veus? Doncs... Pel programa de ciència, és del programa de ciència i tecnologia ambientals. Va. Ara sí, ara els hem lliurat tots. Moltes gràcies. Bé, a continuació escoltarem l'actuació del cor de la UAB. Que ja no cal
Ofegits que com un bar no sota un pan l'espuma blanca. Parla, que brilla més que el riu, més el riu parla, abans que torni l'estiu, amaguit o cal que ets viu. Anem, digueu-me què, i han fet el bosc que no hi ha. A l'hivern no tindrem por i a l'estiu jo on aturar-nos. Pare, que el bosc ja no és el bosc, no és el bosc, pare, abans que no es faci fosc, ompliu de vida el rebost. Sense llenya i sense peixos, pare, ens caldrà cremar la barca. Hi ha un albat entre les llunes, pare, i tancant tres pas la casa i d'ella vostè. Pare, si no hi ha pis, no es fa pinyol, ni cucs ni ocells. Pare, on no hi ha flors, no es fan abelles, ni cera, ni mel. Pare, que el camp ja no és el camp, no és el camp, pare. A continuació, el doctor Daniel Fernández, Premi Extraordinari de Doctorat del Programa en Filologia Espanyola, parlarà en representació dels doctors i doctores que han rebut el Premi Extraordinari de Doctorat i dels que a continuació rebran el títol de doctor. Bé, doncs moltes gràcies. Porto aquí la xuleta, per si de cas. Sé que els agraïments en aquests casos són protocolaris, però ho dic de tot cor, de veritat que em va fer molta il·lusió rebre la invitació per poder parlar avui aquí. Així que us dono de veritat les gràcies. No sé si sóc la persona més indicada, però vaja, intentaré transmetre-us almenys la meva emoció. Vull donar també les gràcies als professors Ramon Valdés i Albert Oblecua, que van ser els meus directors de tesi, sense els quals, evidentment, jo no seria aquí. També dono les gràcies i me'n recordo
de l'equip de Prolope, el grup d'investigació dedicat al teatre, a l'estudi i a l'edició del Teatre de Lope de Vega, i també a tot el Departament de Filologia Espanyola d'aquesta casa. Anava a dir d'aquesta santa casa, però gairebé. Bé, jo voldria recordar en primer lloc justament a l'Alberto Blecua, catedràtic de literatura espanyola aquí a l'Autònoma, persona tan estimada per tothom que l'ha tractat. Recordo que l'Alberto un dia va aprofitar que mon pare va venir a escoltar-me a un congrés, se li va apropar i després d'intercanviar unes paraules molt carinyoses, tal com era ell, li va dir les següents paraules. Ser buen filólogo es muy importante, pero mucho más lo es ser buena persona. Jo crec que l'Alberto li va dir això a mon pare perquè sabia que les lliçons més importants en aquesta vida les aprenem justament dels nostres pares, i jo crec que ell volia que aquesta se'm quedés ben gravada. Doncs bé, avui, seguint aquesta màxima, aquest consell, jo voldria no tant parlar-vos de les bondats del món acadèmic, científic, humanístic, sinó reflexionar tots plegats en quina mesura el fet d'haver tirat endavant una tesi doctoral, ni més ni menys, una tesi doctoral, ens ha preparat o ens ha ajudat a ser millors persones. Crec que en el fons es tractaria potser de plantejar-nos com reaccionaríem, com respondríem si visquéssim aquella escena tan peliculera que tots hem vist algun cop i que jo us ben juro que l'he viscut, en què de sobte algú s'aixequés i preguntés allò de «Hi ha algun doctor en la sala?». Com reaccionaríem? Com respondríem? Respondríem amb orgull, amb vergonya, amb por, amb resignació, amb fermesa? Abans de respondre aquesta pregunta, m'agradaria recordar-vos tots aquells moments en què hem estat parlant amb amics, amb companys, amb veïns, i els hem expressat que estàvem molt contents perquè havíem guanyat una beca o perquè bé l'havia guanyada la nostra parella o un amic, i ells ens han posat cara estranyada, fins i tot a vegades de pomes agres, ens han mirat i ens han dit, però a la vostra carrera, a la vida acadèmica, sempre aneu amb beques o algun dia tindreu una plaça fixa? Una plaça fixa, aquell somni que segurament molts compartim. També voldria recordar tots aquells moments que parlant amb amics, amb veïns, amb companys, els hem dit que estàvem molt contents perquè acabàvem de publicar un article a una revista americana o acabàvem de deixar bocabadats els especialistes en el nostre superreduït àmbit en un congrés, i aleshores se'ns han quedat mirant i ens han dit, però a vosaltres us paguen per fer tot això? També voldria recordar tots aquells moments en què ens hem quedat enlluernats perquè algun amic, algun conegut ens ha parlat de les condicions molt més dignes en què a altres països que sí que aposten per la ciència de debò es pot desenvolupar una tesi doctoral. És que nosaltres, amics, sembla a mi que som aquells que saben què és, què vol dir lluitar per un somni. Voldria també recordar-vos tots aquells diumenges que hem dit que no a un dinar familiar, a un vermut, amb els amics, avui no podrà ser. Per què? Perquè la tesi no fa festa. La tesi no fa festa els diumenges, com tampoc fa festa el Nadal, no fa festa la Setmana Santa, algunes fins i tot no fan festa ni per Sant Joan. És que nosaltres també som aquells que sabem què és el sacrifici. També m'agradaria recordar-vos tots aquells moments que hem sentit angoixa, que hem sentit pressió, perquè aquest món acadèmic, tan preciós de vegades i tan pervers algunes d'altres, ens empeny a ser millors, a ser els millors, a ser millors que els nostres amics, a ser millors que els nostres companys, a publicar a més revistes, a revistes indexades, a revistes americanes, a anar a més congressos d'arreu, a parlar més que ningú, a tenir més conferències, més ítems al currículum que els nostres amics. Jo voldria recordar que, malgrat això, nosaltres hem intentat sempre estendre la mà, ajudar-nos els uns als altres, perquè sabem que a l'acadèmia, com a la vida, només plegats ens en sortirem, perquè nosaltres, malgrat tot, crec que sabem què és l'amistat. Voldria també recordar tots aquells dissabtes a la nit en què els hem dit que no a les parelles, als amants, a les cites de Tinder, perquè sí, és dissabte a la nit,
però nosaltres ens hem de quedar a casa perquè hem d'estar amb ella, amb l'única, amb l'estimada, amb la insubstituïble tesi doctoral que ens reclama a taula, a la prestatgeria, al llit, fins i tot, en una intimitat cada cop més inquietant que nosaltres hem acceptat amb resignació, amb cert content, de vegades, per què no dir-ho, perquè nosaltres som també els que sabem què és la disciplina, què és el compromís. També m'agradaria recordar que nosaltres, justament nosaltres, que som els fills, els nets, els besnets de tots aquells que van venir aquí, a aquesta terra, per donar-nos un futur millor aquí, nosaltres som, o molts de nosaltres som aquells que hem hagut de marxar, o haurem de marxar, alguns ben lluny, deixant enrere, potser, familiars, amics, l'amor de la nostra vida, perquè nosaltres som també aquells que sabem què és renunciar a les coses més importants. Per tot això, amics, crec jo que si algun dia ens trobem en aquella escena tan peliculera que us descrivia abans, crec que podríem aixecar el cap ben alt i respondre que, efectivament, hi ha molts doctors en aquesta sala. I això és tot. Moltes gràcies. Anem a procedir al lliurament de títols de doctor. La doctora Margarita Arboix, la rectora, farà entrega del títol i també la doctora Sara Moreno entregarà el record de benvinguda a la xarxa alumni. Anem a començar per diferents programes de doctorat. En primer lloc, programa de doctorat en Antropologia Social i Cultural, Ana Lorena Campos Arauz. Eduardo Fabio Enríquez Mendoza. Míriam Navarro Rupérez. Pel programa de doctorat en Biologia i Biotecnologia Vegetal, Sandy Paulisic. Pel programa de doctorat en Biotecnologia, Naroa Serna Romero. Pel programa de doctorat en Ciència de Materials, Francesc Bejarano Vedell. Antonio Campos García. Arindon Chatterjee. Olga Noemí Ayala, perdó. Olga Noemí Ayala Zarate, del programa de doctorat en Ciència dels Aliments. El de Ciència dels Aliments. Només n'hi ha una. Continuem. Pel programa de doctorat en Ciència i Tecnologia Ambientals, Giancarlo Fiorita. Anaït Rosas Navarro. Mera Supramanian. Pel programa de doctorat en Ciència Política, Polítiques Públiques i Relacions Internacionals, Estefania Cruz Lera. Pel programa de doctorat en Cirurgia i Ciències Morfològiques, Marc Beisani Pellicer.
pel programa de doctorat en Comunicació Audiovisual i Publicitat, Gemma Gómez Bernal. I Nicoleta Grosa. Per programa de doctorat en continguts de comunicació en l'era digital, Sílvia Carmen Altafaja Vela. Pel programa de doctorat en demografia, Amàlia Beatriz Gómez Casillas. Pel programa de doctorat en educació, Maria Teresa Call Casadesús. Núria Capell Massip. Francisco Gil Carmona. Maria de Lluc Massaguer Busqueta. Carlos Enrique Mondaca Rojas. Mauro Carlos Moschetti. Pel programa de doctorat en Enginyeria Electrònica i de Telecomunicació, Júlia Ekdokimova. Pel programa de doctorat en Filologia Espanyola, Giuseppe Simone Pedote. Pel programa de doctorat en Filosofia, Maria Cabré Duran. I Garazzi Pasqual Cuesta. Pel programa de doctorat en Física, Fernando Ignacio López Vara. Kenan Song. Abel Vicenç Juste Roca. Pel programa de doctorat en Geografia, Juan Camilo Tellez Ramírez. Pel programa de doctorat en Geologia, Ercica Cruz Abad. Pel programa de doctorat en Història Comparada, Política i Social, Xavier Aguayo Ortiz. I Lee Macías Herman. Pel programa de doctorat en Història de l'Art i Musicologia, Verónica Carla Abenza Soria. Bàrbara Duran Bordoi. I
Elisenda García Benages. Pel programa de doctorat en informàtica, Pilar Gómez Sánchez. Pel programa de doctorat en matemàtiques, Maria Teresa García Gálvez. Pel programa de doctorat en medicina, Maria Almenara Masbernat. Núria Freixenet Guitart. Aloc Kumar. Begoña Mari Alfonso. Lourdes Mateu Prunyonosa. Mònica Papiol Rufiàs. I Jaime Piquero Casals. Pel programa de doctorat en Medicina i Sanitat Animals, Anaïs Carvajal Brossa. Minerva Laranjo González. Núria Sánchez Alzúria. I Saulo Eli Urdaneta Vargas. Pel programa de doctorat en microbiologia, Sònia Martínez Servat. I Eloi Parladé Molist. Pel programa de doctorat en neurociències, Iris Bartolomé Torrell. Pel programa de doctorat en pediatria, obstetrícia i ginecologia, Kiriaki Souki. Pel programa de doctorat en persona i societat en el món contemporani, Mariana Joana Gabris. Pel programa de doctorat en producció animal, Sergio López Berger. Pel programa de doctorat en psicologia de la comunicació i canvi, Vicenç Hernández Reche. Pel programa de doctorat en psicologia de la salut i de l'esport, Jana Bancacova. I Francisco Villar Cabeza. Pel programa de doctorat en psiquiatria, Maria Dolors Badenes Guia.
i Ángel Cuquerella Fuentes. I pel programa de doctorat en Seguretat Humana i Dret Global, Alicia Gómez de Hinojosa Guerrero. Pel programa de doctorat en Sociologia, Jordi Merino Noé. I pel programa de doctorat en Traducció i Estudis Interculturals, Verònica López García. Moltes felicitats a tots. Ara, per finalitzar l'acte, el Cor de Cambra de la UAB interpretarà l'himne universitari del Gaudeamus Igitur. A la sortida hi haurà un petit refrigeri a la planta de baix i des de la UAB, i en particular des de l'Escola de Doctorat, els hi agraïm la seva assistència i desitgem als doctors el millor en el seu futur professional. Ja només per acabar, perquè algú ens ho ha preguntat, d'aquí poc tots rebran un correu electrònic amb els enllaços als vídeo, al vídeo i a les fotografies. Moltes gràcies. Mundo fuere, gracias.